Hola, el meu nom és Ramon Erra, sóc dramaturg i director i estic fent el curs a Porta 4 aquest any de creació i dramatúrgia de microteatre. En què consisteix? Doncs consisteix en la creació des de 0 fins a 100 d'una peça de microteatre, o sigui, el que vol dir una peça teatral curta de en minutatge, o sigui, com a molt el que hem pactat són 15 minuts, no pot ser més. I els grups de 3 que hem format, hi ha 4 o 5 grups de 3, el que fan és construir tota la història, construir el guió, construir l'escenografia, el vestuari, actuar en la peça, i si tenim temps i arribem bé, m'agradaria que fessin un dossier, un cartell i tot el que seria la mini producció de la peça de microteatre.